es fa referència, fan referència a aquest poema de Xavier Ferrer, del seu llibre La disfressa dels arbres. Els versos en concret als quals fa referència són aquests que estan assenyalats en color violeta, que diu: l'exercici involuntari de la memòria mena els camps de vinya, els ametllers banyats pel sol, quan esperen les petites glaçades que els amenaçaran de mort, amarats d'una lluita fèrria i constant. Bé, aquesta imatge dels ametllers, en general dels arbres que sobreviuen en les costures dels marges dels camps, dels descampats, dels nostres descampats proletaris, plens de runa, de ferralla, degradats, però estan allà. I podem anar a buscar ametlles i resisteixen i estan en silenci. I em va semblar que era una autèntica metàfora del meu pare, exactament del meu pare. És avui que uns versos em retornen les esplanades que feien del Raval una eina. I també els ametllers, sempre amenaçats pel costum d'obrir-se a deshora. Em pregunto, què hi havia de cert en el neguit del pare, la glaçada? I què d'un fred arrapat als anys i ja infiltrat per sempre? El meu pare i els ametllers i tots els arbres de músculs tensos que s'aferren a les costures d'una terra bandejada i caralla. És avui que el fred i uns versos em retornen als ametllers i al neguit. Sempre és deshora.